Jo soc Bea, estudio gestió turística en el campus de Gandia. Em diuen Dani i estudié telecomunicacions. Em diuen Carlos Ripollès y soy estudiante de comunicación audiovisual. Me llamo Miriam, soy estudiante de Ciencias Ambientales y para mí el campus de Gandia es el lugar donde me paso los días. És un lloc on compartir coneixements amb els companys i amb els professors. És un lloc on aprendre una professió i a més un lloc on coneixes a molta gent. I és com a casa perquè em passe com quasi 20 hores al dia així i a més tinc la meva xicoteta família, per dir-ho així. 20 anys són moltes cares i moltes històries, però volem conèixer els orígens del campus de Gandia. Per això hem reunit a unes persones que el coneixen molt bé. Crec que això va començar una voluntat de l'Ajuntament de Gandia de recuperar la tradició universitària a Gandia. Si havia existit una de les primeres universitats que van fer els jesuïtes, el que és avui les escoles pies, entonces hi ha una voluntat de tots els grups municipals i de tot el que se dirien els grups socioeconòmics de la ciutat, de recuperar aquesta activitat. Crec que el primer que es van dirigir a la Universitat Literària, a la Universitat d'Estudis Generals. Però en aquest moment la universitat estava en un procés de implantación del nou campus a Tarranchers. Tendrían otras prioridades. Efectivamente, tenían otras prioridades y se fueron a hablar con la Universidad Politécnica, con un rector como era Justo Nieto, que siempre un gestor muy dinámico y cualquier idea que le daban la multiplicaba por 1000. Justo era muy innovador, todo lo que sonara algo nuevo. Sí, exactamente, ¿no? Seguramente diría en Gandia, ¿y por qué no en Gandia, en Játiva, en Oliva, en Denia, en Peñíscola y en San Sebastián, no? La història de Gandia com a ciutat universitària es remunta al segle XVI, quan el seu quart duc Sant Francesc de Borja funda la Universitat de Gandia. Esta seria la primera universitat al món gestionada per la Companyia de Jesús. El duc de Gandia, Francesc de Borja, introduí dins de la companyia la vessant pedagògica, la importància de l'ensenyament superior. Gandia fou pionera a meitat segle XVI, al bell mig d'una eclosió de fundacions universitàries, d'aquest imperi pedagògic de la Companyia de Jesús, que avui va des de Georgetown, en Washington, fins a Goa, en la Índia, passant per tots els països d'Hispanoamèrica. Aquesta feina, filla de la modernitat, s'encetà precisament en Gandia. L'any 1772 es va clausurar la Universitat de Gandia, però la ciutat havia quedat marcada per la universitat. L'espírit universitari de Gandia queda latent des de finals del segle XVIII, 1772, fins finals del segle XX, quan una conjunció de factors d'índole inversa a allò que va dur al seu temps a la dissolució de la Universitat de Gandia, van fer possible, a finals del segle XX, la recuperació d'aquella realitat i d'aquell espírit universitari que estigué latent. Amb una diferència, és una universitat pública, en alguns aspectes capdavantera en el terreny científic. Es constituí una associació de gent molt diversa vol dir d'ideologies molt diferents. I aquella reivindicació popular trobà recolzament, primer en l'Ajuntament, en la corporació municipal, en el govern de Pepa Frau i en l'oposició que encapçalava Sáenz de Juano. En la corporació municipal, en la Generalitat Valenciana, en la pròpia Universitat Politécnica i tinguérem la immensa sort de trobar també a la persona amb la capacitat, la voluntat, l'interès de fer possible tot allò que fou el primer director de l'escola, Juanjo Moragues. Recorde arribar a Gandia a la primera reunió del professorat de l'escola de Gandia, que va convocar en aquell moment el director en funcions, Juanjo Moragues, i la va convocar a unes aules de l'Escola de les Escolàpies en el carrer Ferrocarril d'Alcoi a Gandia. El 18 d'octubre del 93 es va fer la primera reunió del professorat. I a partir d'ahí, habilitar lo que eren les aules que tenien allí en les escolàpies per poder de tot. Començàvem amb dos titulacions, soy imatge i enginyeria tècnica forestals.
clar, 100 alumnes per aula, els únics professors que hi havia eren els professors de primer, de les assignatures de primer quadrimestre i de cada titulació. Però era una sensació molt, molt familiar i tot estava per inventar. Quan vam començar era una família, tant el professorat com l'alumnat. Es coneixien tots i quan feien una festa es podia dir que anava tant el professorat com la majoria d'alumnes. Lo recuerdo todo muy rápido, con muchísimo dinamismo, porque empezamos en el 93, ¿no? Con el título de Ingeniería Técnica Forestal y de Imagen y Sonido, y enseguida entraron las siguientes telecomunicaciones, la licenciatura de Ciencias Ambientales, la diplomatura de Turismo. Parecía que cada año se construía un edificio nuevo y era todo muy rápido, siempre estábamos con obras y con una alegría y unas ganas. Y el edificio del aulario se hizo en un tiempo récord. 9 meses o menos. Yo con una cofinanciación de aquella asociación pro universidad, no sé si os acordáis. Sí. Y de empresarios de la ciudad. Sociedad civil, prácticamente, ¿no? La qüestió primera era que havia que adoptar alguna mesura capaç de donar una resposta en 4 mesos a un solar que s'havia donat per l'Ajuntament que estava enmig de la Marjal, perquè això estava ple d'aigua. Vam començar en abril, se va inaugurar l'aulari en novembre, però ja en aquest moment ja estàvem pensant en com podia fer-se la continuació. L'anècdota va ser el traslado de Gandia a l'escola esta, que ens van deixar un bolquete de l'empresa constructora i en un bolquete vam tindre que carregar taules, caires, tot l'equipament. Tenies la feina de construir una escola, però construir les titulacions, la metodologia, els continguts. És que va ser una època de molta feina en la vessant docent i vam fer un esforç molt gran perquè al mateix temps la majoria era molt jove. Els laboratoris en aquell moment estaven muntats en lo que eren les aules. Els despatxos dels professors també estaven muntats en lo que eren les aules. El despatx al que jo estava el compartíem una quincena de professors de titulacions molt diverses. Era totalment multidisciplinar i, de fet, va estar molt bé perquè començaves a conèixer a la gent des del primer moment. Era un edificio mágico. Había aulas, estaban los laboratorios... Despatxos compartits. Era divertidíssim. Sí, és veritat. Estem tots mesclats. Allò era multidisciplinaritat tal qual. Era muy divertido. Yo recuerdo mucho del acto de la primera piedra. Vino conseller, que era Joan Romero entonces, y recuerdo que trajeron una especie de cilindro metálico y en un agujero que habían hecho pusieron aquel cilindro donde dentro había periódicos del día, monedas, una copia del acta de creación de la universidad que se había firmado en diciembre del 93 en el Salón de Coronas del Palau Ducal, en que había venido todo el gobierno valenciano en pleno. Creo que el hito más importante, más como colectivo aquí en la universidad de aquella época, con esa dinámica que estábamos hablando, que todo iba muy a prisa, este año una titulación, el otro año 2, el otro año un edificio, ahora un bar, ahora un aula magna, ¿no? Fue el hecho del cambio de nombre, que parece una cosa formal, pero no lo es. El dejar de ser la Escuela de Gandía a pasar a ser la Escuela Politécnica Superior de Gandía. Porque eso es tanto como que la Universidad Politécnica asumió que era una universidad multicampus, una universidad territorial. Que nosotros ya no éramos una especie de delegación, éramos un centro de la Universidad Politécnica de Valencia, con todo lo que eso implica. Ya eres una universidad y dentro de la Politécnica. El salto cualitativo, sí, ahí, muy importante, muy importante. Sí, y además fue también, ese punto fue el punto de partida para lo que tuvimos que pelear, por decirlo así, después,
para convertir esa escuela politécnica superior en un campus. Claro. Ya en mi legislatura, en mi época, yo con el recuerdo equipo, ¿tú recuerdas? Sí, la también pelea de campus, con la palabra campus. Yo creo que fue uno de los grandes logros durante esa época, ¿no? El consolidarnos como campus. En la época de Juanjo se estabilizaron todos los títulos que hoy se llaman títulos de grado, todos los títulos de primer ciclo. Sí, sí. Y en mi época pues nos planteamos un paso más, decir, bueno, pues ya tenemos los títulos de grado, vamos a continuar en vertical. En vez de seguir poniendo más títulos de grado, que era un poco a veces que nos decían en la ciudad, vais a poner más carreras de otras áreas, quizás no es interesante. Lo interesante, nos dimos cuenta que era especializarnos en esas áreas y continuar en vertical, ¿no? Es decir, hacia los másteres y los doctorados. Y eso fue lo que se trabajó, aprobando el máster de Ingeniería Acústica y el de Postproducción Digital, que fueron los que se aprobaron, y creando el IGIC, el Instituto de Gestión Integrada de Zonas Costeras. La constitució de l'IGIC va ser una aposta estratègica per com anava configurant-se la gestió de la investigació en la universitat. Des del rectorat se'ns va animar a crear una estructura d'investigació potent en Gandia i l'única alternativa era buscar algo interdisciplinar. I es van pensar moltes estratègies, però al final va col·lapsar la gestió integrada de zones costaneres. Com a conseqüència de la creació dels instituts d'investigació i que així a Gandia es va formar l'IGIC, la investigació s'ha convertit en algo més multidisciplinar. I aquest avantatge es dona a l'IGIC perquè tenim des de gent especialitzada a física, gent especialitzada en sensors, en teledetecció, química, la biologia, la planificació del territori, és a dir, són experts de diferents camps, el qual dona una gran varietat de punts de visió i penso que ofereix moltes possibilitats per a treballar en distints aspectes des d'un punt de vista integral. Aquest esforç no va donar lloc a que en un moment donat, per certs contactes amb l'Institut Espanyol d'Oceanografia, es plantejara que era una bona manera de treballar. És a dir, la Politècnica té capacitats tecnològiques i aquells que estudien el medi natural de vegades necessiten molta tecnologia, necessiten ajuda. Això ens va motivar molt i van decidir crear aquesta unitat mixta d'investigació. I començarem a treballar en alguns projectes conjuntament amb el LIO. El campus creix en activitat investigadora, però també ho fa físicament. Al 2002 s'inaugura l'Aula Magna i al 2009 passem de tindre una biblioteca a tindre un CRAI. Vam agafar, primer que tot, com a idea bàsica, crear una organització d'espais molt prop de lo que és una menuda ciutat, un menut barri, en el qual, com veureu, no hi ha ninguna entrada impressionant, monumentaloide, sinó senzillament un cantoner, una casa que fa cantó. La idea que va quedar era al voltant de dos patis, una era el que han anomenat claustre, molt tranquil, i l'altre un pati obert més dur. Sobre aquestes dues peces, una intermitja feia d'articulació. I aquesta peça és la que estem ara. És l'Aula Magna i la sala d'exposicions. Però l'altre és que les peces d'obra tingueren continuïtat. I, de fet, la biblioteca està enfrontada a l'Aula Magna creant la dualitat del coneixement i de l'expressió. Clar, és que nosaltres, quan jo vaig arribar, que és l'origen de la biblioteca dins d'aquest campus, era una aula de l'aulari, una aula gran, de les grans, la 31, però era una aula. Entonces teníem un espai a l'entrada que era entrada, mostrador, punt d'informació i després l'aula. I l'aula era molt menuda. Ara la diferència és molt gran, però no només en els espais. Aquestes instal·lacions són molt bones i sobretot per la versatilitat que tenen d'espais de diferents, però el canvi el note quan veig gent que va estudiar fa anys i ve i diu, és que he anat a buscar-vos. Una antiga alumna que va vindre a buscar la biblioteca, va buscar un TFG antic i va anar a buscar-nos a l'aula 31.
l'aula 31 no està i va vindre així i deia, què? Vaig a pegar una volteta a veure. L'edifici és un edifici CRAI, Centre de Recursos per a l'Aprenentatge i la Investigació. Els espais estan pensats per a ser flexibles i créixer i modificar-se conforme vagin les necessitats. I aquest edifici ens permet fer això. Això és una de les coses més importants d'aquest edifici com a servei de suport a l'alumne i a l'investigador. Sí, y además yo creo que ese marco permitía tener un centro universitario como la Universidad Politécnica lo tenía, es decir, con sus títulos, como muy bien decís, en vertical, es decir, esto hay carreras de largo recorrido, con su investigación, su deporte. Os recuerdo que en aquella época la apuesta importante de la universidad era la Ciudad Politécnica de la Innovación. De hecho, era tan importante que el director de aquello es nuestro actual rector. Efectivamente. Es decir, fíjate si aquello le dio potencia, ¿no? Entonces ese marco daba para todo eso, ¿no? Sí, y Paco Mora, que es de quien hablas, fue el que apoyó de una forma rotunda el proyecto Innova, que nació de una idea conjunta entre el ayuntamiento y la universidad, para poder plantear algo similar a lo que era la estructura de la CPI en Valencia, pues plantearla aquí. Lo que pasa es que el proyecto Innova en Gandía se planteaba de una forma ambiciosa, porque no solo era que los grupos de investigación trabajaran en un edificio diferente, ¿no? Sino que también se planteaba como una forma de resolver problemas de la ciudad de Gandía. Potenciaba como centro atractor de empresas de alta tecnología que se podían haber metido dentro del espacio Innova y que hubiese sido capaz de, entre nosotros ellos, transferir tecnología de lo que hacemos aquí a la sociedad. Pero yo creo que en aquellos momentos la idea era muy buena y la lástima fue que no se llevó a cabo. Sí, yo creo que el no apoyar este proyecto, estoy convencida que ha sido por desconocimiento del mismo. Sí. Me cuesta creer que alguien que conozca el proyecto en profundidad pueda pensar que no es de interés para la ciudad. Vale. Pero como bien decís, yo creo que esto es un tema absolutamente temporal. Yo creo que por desconocimiento, por la razón que sea, o por razones que no vienen a cuento, pero yo creo que eso se resolverá más pronto que tarde, sin ningún problema. Por aquí tenéis... Sí, se han creado empresas, Claro, se han creado empresas aquí. Sí, Es la forma idónea de que el talento se quede en la ciudad y en la comarca. Claro. O sea, si se potencia desde la universidad con el apoyo, pues en este caso sería del ayuntamiento, de que se creen empresas de base tecnológica, no solamente de nuestros estudiantes, sino de gente con ideas interesantes de toda la zona, se puede conseguir que esas empresas se creen aquí, que el talento se quede aquí. Hablando de cosas chulas, dime tú qué te acuerdas de lo más chulo de lo tuyo. ¿Cómo has alegrado? Mi madre. Mi madre, tu madre vino, es verdad. Sí. Tu madre vino y eso fue chulo también. Estuviste 8 años, ¿no, Manela? No, ¿Tuviste 4? Yo me cansé en una legislatura. Sí, porque fue una... Yo me agoté. Tenías mucha traca también. Esto se había hecho muy grande esto. Fueron 4 años muy intensos. Sí, tenías mucha traca. En tu época aparecieron los chinos, ¿puede ser? Sí, hicimos el convenio. Fui a China. Sí, yo me acuerdo. Fui a China a hacer el convenio. Vora 200 alumnes d'intercanvi passen cada any pel campus de Gandia. I no només això. Els actes acadèmics, l'activitat dels investigadors, els congressos. El campus projecta la imatge de Gandia al món, però sempre hem tingut una singularitat, i és que ens hem fet grans, sense renunciar al nostre esperit. La vida al campus. Tota la classe som una pinya, no n'hi ha grups dividits, som prou amics y he fet molt bones amistats así. Por ejemplo, la gente que venimos de fuera hemos formado como una pequeña familia, porque tienes a tus padres lejos, a tus amigos de toda la vida lejos, entonces es la pequeña familia que tienes aquí. Conoces a prácticamente todo el mundo. En veritat intentem participar en tot. Al Comunicados vaig estar este any, conferències sobre turisme. Les relacions entre professor i alumne són molt de tu a tu, són molt de proximitat. Es muy cercana, o sea, es el trato de amistad, no, pero casi. O sea, puedes hablar con ellos, te conocen a todos los alumnos. L'alumne té la confiança de preguntar-li al professor si té algun dubte, d'anar a tutories, de si té algun problema o si la classe no va bé, si hi ha algun problema en el grup, de dir-ho. La relació amb els alumnes és directa, és fàcil, és diària, és cordial, és gairebé familiar. Ese és un luxe asiàtic que només tenen els campus elitistes de les universitats americanes, emplaçades fora dels nuclis urbans, i nosaltres, que tenim
la sort d'aquesta convivència. I això, per a l'alumne interessat, listo i preocupat, ell l'aprofita i està molt bé. I per al professor responsable i enamorat de su professió, és un plaer i és un honor treballar tan a prop en els alumnes. Per a mi el campus de Gandia és treballar a gust. Jo crec que aquesta és la frase que resumeix la meva experiència, sí, des de l'any 96 fins ara. El campus de Gandia s'ha consolidat. El campus de Gandia va continuar treballant en les mateixes ganes que el primer dia quan se va començar. Són temps difícils que ens ajuden, que ens impulsen, que ens animen a treballar més per l'ensenyament públic, que al final és l'únic que fa lliures i felices a les persones. La cultura. Pensar per si mateixos. I, per a molts, l'única possibilitat de promoció social, la cultura. Y bueno, estamos hablando de estos 20 años, pero después de 20 años vendrán 20 más y 20 más. Y tú estás aquí ahora en la atalaya, Pepe, estás en la prueba del barco. ¿Cómo lo ves esto? Jo crec que ens queda per créixer en tot el que és transferència de tecnologia, en tot el que és l'aportació a la societat, que també la universitat tindria que donar-nos alguna espenteta, estar més propet de la ciutadania en aquest sentit, de les empreses, perquè ja tenim molt de coneixement així. És dir, jo crec que falta el pas d'eixir un cop poc més per a fora i donar aquesta dimensió social de conocimiento que deberían de aportar a la sociedad. Promocionar el campus es promocionar la ciudad, ¿no? Claro. Eso lo han visto los anteriores gobiernos, el actual también está colaborando a través de este convenio. Y nos viene fantástico. Y es muy importante mantener esa colaboración. Yo estoy convencida sí, de que, es que seguirá porque es fundamental, ¿no? Es básico por otros motivos para nosotros, pero también yo creo que Gandía puede presumir de tener un centro importante de saber. Y sabemos que la sociedad de Gandía es una sociedad culta y bien vertebrada alrededor de eso. Nosotros pues también formamos parte de eso y eso le da otra imagen o una imagen diferente a lo que podría ser una ciudad sin una estructura universitaria como es la que tiene ahora. Hombre, se promociona Gandía a través de las reuniones de investigación, de los congresos, de los alumnos de intercambio, de los profesores invitados internacionales que vienen. Es una promoción de la ciudad casi importante. 200 Bueno, pues, o sea que dentro de 20 años más nos vemos aquí, ¿no? Nos volvemos a encontrar. Con otros tres directores, con otros tres directores, ¿no? Sí, bueno, estàs bé, no? Jo el trobo més jove, tu. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Heus aquí a Blancaneus, el Pulgarcito, els tres porquers, el gos Snoopy i el seu secretari, Emili i en Simba, Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola Jaimito y Doña Urraca, y en Carpanta y Barba Azul, y Frankenstein y Lomello, y el conde Drácula y Tarzán, la monachita y Peter Pan, la señorita Marieta de Louisville, Ben Bon Soldat, el Rey Sol y en Papá Noel, el Pato Donald y en Pascual, Maca i Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú.
faltes tu. També pots venir si vols, t'esperem, hi ha lloc per tots. El temps no compta ni l'espai, qualsevol nit pot sortir el sol.